Ens va proposar a SAFI participar en aquesta exposició. Vam pensar en el tema de fer un mur com de la vergonya, no? Dels titulars i periodístics i de com els mitjans de comunicació han tractat el tema dels atemptats i de com es tracta en general a tota la comunitat musulmana o d'origen àrab. Bé, es fa una miqueta d'anàlisi del que es diu i també del que no es diu, no? O sigui, moltes vegades veiem un titular, ens sembla correcte, però si rasquem una miqueta més, què trobem o què no trobem a les notícies? Normalment s'obvia informació, no cal mentir deliberadament, no cal inventar-se notícies per induir a una opinió. Moltes vegades, amb obviar part de la informació, ja podem fer que unes persones pensin d'una determinada manera o d'una altra, que treguin unes conclusions unes altres.